El passat dijous 8 de juny va tindre lloc, en el Centre Sociocultural La Fàbrica, a les 5 de la vesprada, un recital poètic musical que tenia l'objectiu de fer un homenatge a les víctimes de l'Holocaust, organitzat per l'Institut d'Ensenyança Secundària i és Molí del Sol de Mislata. Aquesta iniciativa va celebrar-se des de l'any passat i està organitzada per l'àrea de Valencià en col·laboració amb l'àrea de música. Un projecte de treball en l'institut amb alumnes d'ESO i batxillerat. Hem realitzat cursos en el Sefire, també hem participat en un curs intensiu a Jerusalem, del memorial de Yad Vashem, i enguany continuem en aquest projecte en educació en valors, sobretot en els alumnes, i com a colofó final a aquest treball que han realitzat els alumnes hem organitzat un recital poètic. Encara que en les activitats relacionades amb el genocidi participaren tots els alumnes de l'institut, per aquest recital han col·laborat quasi 40 alumnes, els que s'han estat preparant durant setmanes per a l'homenatge. Sí, uns 30 i tants alumnes participen en el recital, però en el projecte participa tot l'alumne de quart d'ESO i primer de batxillerat. Una d'aquestes activitats ha portat a la creació d'una plataforma online i d'una aplicació per a telèfons mòbils on qualsevol persona pot aprendre sobre, en aquest cas, la relació entre Hitler i Franco durant la Segona Guerra Mundial. Hemos hecho un trabajo de investigación sobre la relación que tenían Hitler y Franco a lo largo de la Segunda Guerra Mundial. Y todo este proceso de investigación por internet, por testimonios de familias de amigos o cosas así, lo hemos trasladado a una plataforma en la web llamada Kahoot, que puede participar cualquier persona. Entra y se conecta desde el ordenador y luego aparece un pin que permite conectar cualquier móvil. Y así pues vamos aprendiendo de forma creativa sobre la Segunda Guerra Mundial y los impactos que tuvo. Els alumnes oferien una gran varietat artística, tant de recitals de poesia com actuacions en directe, tant de música com de dansa. El recital serà una part de recitat poètic i de textos en relació amb el tema de l'Holocaust. Després estan les peces musicals, que també tenen relació o una certa relació amb el tema. I també tenim una interpretació de dansa d'una peça musical que la ballarà un alumne. El recital estava format per la lectura tant de poemes d'escriptors internacionals com Primo Levi o Pau Celan, així com de testimonis dels supervivents del genocidi, en aquesta ocasió, del Gitá. Pel que respecta a l'actuació musical, s'interpretaren obres com Aleluia, de Leonard Cohen, o Quanta guerra, de Marina Rossell. Jo me vaig incorporar per encarregar-me de la part musical. Quan soc professor de música, participen 5 xiquets que toquen instruments i després hi ha 7 o 8 xiquets que s'encarreguen de fer la part dels cors. L'altra peça musical que interpretaren, Ja tendrei, té un significat especial, ja que era una de les cançons de l'època de l'Holocaust jueu que tocaven quan anaven a executar algun presoner. Era una de les peces que obligaven als presoners dels camps d'extermini quan anaven a executar a un pres, que un grup de presoners acompanyaven tocant i interpretant alguna peça musical, el violí o qualsevol altra peça, a les persones o a la persona que anaven a executar. I són peces originals d'aquella època. I inclús la que van a ballar també és una peça que alguna xiqueta o alguns xiquets interpretaven quan anaven també a portar-los a les cambres de gas. L'idea és seguir amb aquesta activitat durant els pròxims anys. I encara i tot que es troba en unes dades en les que els alumnes han d'acabar els exàmens del curs, aquests no dubten en participar per a reivindicar, davant de tot a Mislata, una veritat històrica.